Experts en arrendaments recorden que això és il·legal. El màxim que es pot demanar és un mes per avançat, el mes en curs i el mes d'agència i una fiança per consum d'aigua o llum. Tot i així es veuen anuncis a les xarxes en què per entrar al pis s'han de pagar abans quantitats molt elevades. Des de la temporada anterior ja hem detectat que molta gent es veu obligada a demanar un préstec per poder entrar a una vivenda per poder abonar aquestes quantitats per endavant. Acaben acceptant realment condicions que la llei no permet per poder tenir un pis. Ara mateix la demanda és tan gran que obtenir un pis amb unes condicions que en algun altre any potser pensaríem que són abusives, ara mateix són raonables. Tampoc es pot augmentar el preu del lloguer durant la duració del contracte. De fet, s'han detectat casos en què els inquilins no accepten aquestes pujades de preus i els propietaris opten per fer-los fora al·legant que necessiten el pis per a un familiar. Que es necessita el pis per ús propi o per la filla en cas de que no s'acceptin aquestes pujades de preu que no estan admeses pel contracte i que després s'han hagut de reclamar als jutjats perquè el que es fa no és utilitzar-lo per un propi, perquè l'amo realment té aquest dret, sinó que el torna a llogar a un tercer. També es lloguen magatzems o locals comercials que després es fan servir com a habitatge i cases que s'han compartimentat abans per llogar apartaments. Por ejemplo, una casa la convierten en 7 apartamentos, la alquilan a 700 euros, no se declara y es un zulo, no tiene ni ventanas, por ejemplo. 1.500 por lo menos, ¿no? De un estudio y tal, a pagar todo por adelantado. Els anuncis que veiem a internet han d'indicar el preu que es demana, si es lloga una habitació o l'habitatge sencer i la localització aproximada.